d'aquí uns minuts. Que no sé què em dèieu. El saludem de nou des del Casal Esportiu de Riuclà, a punt d'arrencar la segona meitat d'aquest emocionant, d'aquest partit on l'ADT Tarragona està mostrant les seves armes davant de l'Alerta Cantàbria, 53 a 32, en un partit que ens ha agradat moltíssim, especialment el segon quart, per part del conjunt de Miquel Domingo, que li està mullant l'orella, pintant la cara. No sé com dir-ho, són allò dels tòpics, Rafa. Sí, passant per sobre clarament. Exacte. Escombrant, arrasant, ridiculitzant. Podríem estar tota la nit dient adjectius i apel·latius sobre aquest partit que hem vist, un segon quart magnífic d'una ET que ha fet un parcial de 27 a 6. Déu-n'hi-do. Que són aquests 21 punts que ara hi ha de diferència en el marcador, 53-32. I que permeten ser molt optimista de cara al transcurs de la segona meitat, si l'Alerta no fa res per evitar-ho i si l'ADT sobretot no s'adorm. És que ara l'ADT és com un enorme cafè, i l'Alerta és com el sucre que es dilueix. Vaya tòpico, també. Exacte. Vaya tela. Bueno, està ben trobat, perquè l'ADT juga de negre i els altres Exacte. De blanc. Vull dir, però bueno, és, el que acabes de dir serà un tòpic o no, però és real, perquè l'Alerta s'ha diluït a la marea negra de l'ADT, que ha fet el que ha volgut i quan ha volgut en un segon quart per emmarcar en aquest alè bronze. Important anotar per tornar amb la confiança en aquesta segona meitat. Ha fallat el conjunt torrefortí, 53 a 32. Aquest és el marcador que hi ha al Casal Esportiu de Riuclà. Hi ha personal de Garrote. Sí, jo crec que ha estat una mica rigorosa. L'ha xiulat perquè entenc que no l'ha deixat circular després de que li posa la mà, sí, és molt justeta, però es falta perquè els jugadors han de poder circular lliurement sense que ningú els pugui tocar mentre fa la circulació sense pilota. Primer triple de la segona meitat del conjunt de Cantàbria, no passa res, 53 a 35. Aquesta jugada em recorda aquella de l'Atlético de Madrid l'altre dia de Champions, el penal. Sí. Una cosa rara. Una cosa molt rara, però bueno, i per acabar en el tema futbol, l'Atlético de Madrid hauria de recordar que en els primers 5 minuts no li van xiular un penal que va fer claríssimament a la sortida d'un córner, però bé. Que no es queixin tant. Sí. Atenció, perquè sembla que ha començat amb pàjara el conjunt de Miquel Domingo, anota de 2. El conjunt de l'Alerta Cantàbria, 53 a 37, ha començat una mica freda aquesta segona part. Sí, i l'escenari no és el que just l'ADT no hauria d'haver volgut, 5 punts consecutius de l'Alerta, que això li donaran una mica d'ànims, que li permetran veure que la remuntada no és impossible, encara estan a 16 punts, són molts, però clar, no és l'escenari idoni. De tota manera, tot això tot just acaba de començar i el que hauria de fer l'ADT és sobretot jugar amb la intensitat que ha jugat en els primers dos quarts. No especular, no mirar el rellotge, no mirar que els segons passin, falta molt de partit i això és bàsquet i 16 punts, que són els que hi ha ara, això són 8 atacs, o menys. Hi ha hagut falta personal d'Anderson Shoot, potser defensa, com va fer l'ADT en el segon quart de forma més fèrrea. I sobre Pere, que anota la primera cistella, el primer bàsquet d'aquesta segona meitat, d'aquest tercer quart, 55 a 37. El partit és de control local, la rèplica de nou per part del conjunt de l'Alerta Cantàbria, de Xols, que ha anotat les dues cistelles que ara mateix llueix el conjunt de Santander, el conjunt de Cantàbria. Strebling obrint, buscant el perímetre, la jugada per Garrote, demanen violació des de la banqueta del conjunt de Cantàbria, però Garrote anota per col·locar el 57 a 39. Ha de jugar amb calma, ha de jugar amb cap, ha de saber temperar els nervis i sobretot no s'ho ha de creure l'equip de Miquel Domingo de que tot ja està fet. No, perquè en qualsevol moment a l'Alerta li pot donar un disgust o apropar-se tant que li faci perill a la victòria. Veient com ara dos rebots seguits ha aconseguit i els tres primers atacs han estat tres bàsquets de l'Alerta. Això ha de ser un toc d'atenció. El tercer rebot l'ha capturat Strebling. És Garrote, que entra fins a la cuina. Bàsquet! 59 a 39, falten 6:57. Ens està passant, Rafa, volant el partit d'avui. Exacte. A més, Garrote, com que bé es troba si el partit és aquesta dinàmica, eh? de,
de fer punts, de poder lluir-se una miqueta. Li agraden aquests partits fluïts, com a nosaltres també ens agraden, perquè, com tu comentaves, el partit passa volant perquè és un partit bonic i perquè els dos equips estan jugant una cosa que als entrenadors no els agrada, estan jugant massa, perquè hi ha molt poques aturades, molt poca tàctica i és tot massa fàcil. És un partit de passió, un partit que estan veient a Canal Català Tarragona cada diumenge, sempre insistim, ens ho recordem, a les 7 de la tarda en diferit, i l'espectacle es diu ADT Tarragona, Mortellano, que anota 61-41 als 20 punts, que és una barrera psicològica molt, molt, molt important, però atenció perquè anota de 3 al conjunt de l'Alerta Cantàbria. Se'n cau la bava, Rafa. Sí, realment una altra transició molt ben portada de l'ADT amb un Mortellano que corre la pista com ningú, tot i ser un jugador interior, però veiem com l'Alerta vol, pretén guanyar o remuntar aquest partit en base només l'atac, i clar, per a poder has de fer punts, però has d'evitar que te'n facin. Anella passada a Mortellano, això em recorda, senyores i senyors, a un partit de la Lliga Anglesa, on tot és físic, on tot és atac, on tot és mirar cap a la part contrària. Sí, sí, els dos equips només miren l'anella contrària i no la seva, i això fa que el partit estigui molt obert i sobretot afavoreixi l'equip que té el rellotge a favor, el marcador a favor, com és l'ADT, que està guanyant de 19 punts i que jo crec que estan disfrutant sobre la pista perquè els ha estat sortint un partit prou rodó. Vibra la gent de Tarragona amb l'ADT, 63-44, Mortellano, anota l'11. Si Maradona era el 10, Mortellano és l'11, que és un número superior, 65-44, 5-14 pel final del tercer quart. I avui estem disfrutant de valent, sobretot per la tranquil·litat de moment en el marcador. I ara amb comoditat anotat el conjunt de l'Alerta Cantàbria. Es desespera qui no salva la banqueta. S'aixeca, fa les seves instruccions, fa pràcticament un ball de reggaeton sobre Pere, que entra a cistella amb comoditat. Bàsquet i espectacle. 67-46 i tens mort a les files del conjunt de Santander. Quina emprenyada, amb perdó, de qui no salvo. Sí, és, aquest és qui no salvo en la seva essència, és el que han comentat sempre. Mireu el que està fent. Ell només fa que cridar als seus jugadors, no hi ha pissarra, tot és una qüestió de bronca, és una qüestió d'anímica, és massa vehement, però després no hi ha una base, no?, per dir alguna cosa. Ell ha demanat el temps mort, els seus jugadors ja tornen a la pista, mentre que els de l'ADT encara continuen reunits amb Domingo marcant jugades sobre pissarra. És un entrenador que t'ha d'agradar o no t'ha d'agradar, per mi no és dels meus favorits, i l'únic que podem dir és que la dinàmica és la mateixa. L'1x1 sempre és superior a l'ADT, que està superant sempre que vol els seus parells, i no té cap problema en defensa, tot i que ha hagut algun triple ben llançat, però és que, clar, guanya de 21 punts. L'Alerta ha de fer molt més endarrere si vol guanyar aquest partit. És que és l'únic que podia fer Quino Salvo en aquest instant, demanar temps mort per frenar l'ADT, per intentar trencar la cadència, i no hi ha per intentar modificar alguna cosa al seu equip, sinó senzillament intentar refredar una miqueta els ànims. Sí, però hauria de plantejar alguna cosa més que no només es crida als jugadors per dir motiveu-vos, perquè continuem perdent de 21. Hauria de plantejar alguna opció tàctica diferent perquè l'ADT es perdés o perdés el seu ritme de joc, que per ara és el que ha volgut. És el que comentàvem al començament de maig. Si Camps marca el ritme, el Cantàbria serà guanyador, però Camps mai ha trobat el ritme de joc i s'està jugant el ritme que marca Domingo i els seus deixebles. Està sent un gegant amb els